Al món de la interpretació i la dansa hi arribo des de molt petita, crec que des de que tinc com pensament, i vaig començar a ballar a l'stage, he anat fent dansa tota la vida, des del clàssic, el jazz, el contemporani, i les sardanes també em van arribar. I el teatre també m'ha agradat molt, suposo que a l'escola Montbui de 12 a 1 fèiem diferents tallers, i el Ferran Puertas em va ajudar a descobrir el teatre, que em va flipar. M'agrada molt experimentar i descobrir tant amb el teatre com amb la dansa. He estudiat al Col·legi del Teatre el grau superior d'art dramàtic, que són 3 anys, i aquí també he tingut la sort de fer interpretació, dansa, teatre físic, escenes, i he tingut profes brutals, que m'han ensenyat molt, i estic molt contenta d'haver-ho estudiat i crec que he triat un bon camí. Que al principi era com, uah, realment és això el meu, saps? Allò et fa la por del món artístic com a tal, que mai saps el que et dedicaràs realment a tota la vida i sempre pots anar canviant. Però m'agrada molt i estic contenta del que faig. I vaig entrar molt petita, amb 6 anyets. Jo de petita era molt activa i els meus pares es van assabentar que el dissabte feien un curset de sardanes al Capravo. I vaig començar allà, vaig anar ballant i era només una temporada de l'any, vull dir, no era tot l'any, eren 4 o 5 mesets i després fèiem la cloenda. I anys més tard, potser 4 o 5 anyets més tard, es va formar la colla infantil de Caldes, que era la Roure Gros. Ens van dir, per què no? I descobriu el món dels concursos i us vestiu de sardanistes professionals, com es diu, que vas amb faldilla i els nens van amb faixa i és tot un món. I així, després, quan ja em vaig fer més gran, vaig passar a la colla de grans, que era l'Aqua. I allà vaig ballar, ja hi havia gent més gran també, que també en sabia més i també m'ensenyaven. I d'allà, anys més tard, em vam veure ballar en un aplec, que jo hi anava en plan llibre un diumenge, allò que dius, què faig? Vaig a un aplec, i allà em van trobar un home que era el que portava una colla de Barcelona, i em va dir, ostres, per què no vens a ballar? I allà ja participem al Campionat de Catalunya amb les categories de les millors del món, que es pot dir, i vaig entrar a la colla que es diu Xàldiga, que són de Sant Andreu. I allà hi ha amics, amors, i és tot realment perquè som una família, saps? Dediques moltes hores, són 3 hores d'assaig 2 dies de la setmana i competeixes molt. Llavors tens un entrenador que també és estricte, que tothom vagi amb el mateix nivell d'aire i tot, són coses més tècniques que potser des d'aquí no s'havia treballat tant, no ho havia conegut tant i ho vaig conèixer més. I fins a dia d'avui. La meva vida... Sembla mentida, no?, la dansa de Catalunya, que em faci sentir tant, perquè ja només la música em provoca un no sé què. M'agrada molt i des de molt petita que ballo i he anat aprenent molt i crec que descobreixo el que molta gent no coneix. Crec que hi ha un desconeixement molt gran de la societat envers la sardana i crec que si es coneix, la vius, la balles i tota la gent que ho envolta, tot el que et provoca, és una dansa única, la veritat. I la força d'agafar-se les mans, de ballar i jugar amb els aires que té una sardana és molt maco. I crec que la gent que no ho coneix ho pot conèixer i realment canviar la visió que potser molta gent té ara mateix encara. Dintre de la cultura popular hi ha aplecs internacionals que es fan fora de Catalunya, que fan que, per exemple, a Itàlia o diferents llocs del món descobreixin la cultura que hi ha aquí a Catalunya. Llavors trien una de les millors colles, per exemple, en l'àmbit sardanista, i vas aquests 3 o 4 dies a l'aplec internacionals i allà balles una sardana, una de punts lliures, saps? De cop descobreixen gent vestida tots igual, amb una tècnica, amb una base, i cada sardana al cap i a la fi és una interpretació que interpretes ballant. Hi ha sardanes potser que són molt més tristes, però molt més potents d'aires i moltes estones de saltant amunt, i altres que potser tenen un altre caire. I hi ha l'airet, l'amunt, l'aire fluix, el quiets. Jo soc monitora de la Confederació amb la part professional que es dedica a divulgar la sardana com a tal i per tot Catalunya i per tot el món és la Casa de la Sardana.
Llavors jo estic contractada i vaig a escoles a ensenyar sardanes. Com a mi me n'havien ensenyat potser la típica mestra de música que me n'ensenyava, ara es treballa per projectes i treballa en un projecte i allà doncs vaig a l'escola a ensenyar-ne. Però a banda, suposo que al tenir la part de ser actriu m'han volgut per fer espectacles amb músics de cobla i per ensenyar la sardana amb espectacles. I tinc la sort de treballar amb músics de diferents cobles, com la Sant Jordi, la Marinada, un mix de tot, allà hi ha un mix de tot. I jo sempre ho he dit, soc com una fada que soc la pilota de goma que va votant i va presentant cada instrument i es perden, s'enfaden entre ells i és com la organitzadora que ho organitza i es munta i la lia també, perquè també fa entremaliadures, però també és la gràcia de l'espectacle. Abans de la pandèmia que ens hem trobat, jo havia d'estrenar aquest 11+1, que són els 11 músics de cobla més jo, que és l'espectacle aquest infantil, i jo el anava a presentar amb un altre músic. Total, que el vaig anar a presentar i em va venir la pandèmia i es va haver d'ajornar. Llavors, el Ramon Soler em va voler entrevistar pel 9-9 per una cosa que estava fent, que era el Sardà a Casa, que era una cosa des de l'agrupació sardanista d'aquell poble, que el que feia era ensenyar el que haguessin après els nens a les 4 classes que s'havien de fer a les escoles, doncs jo les feia des de casa. I vaig fer jo, llavors el Ramon em va voler entrevistar i vaig posar que el meu programa de ràdio era el Sardanet i a part el Quim Rutllant, just aquella setmana també va rebre que potser al seu programa li feia falta algú juvenil, desenfadat i amb una mica d'humor, i em va proposar, mira, si vols, comences a escriure guions, mirem com queda la gravació i si podem jugar-ho amb tipus APM, que sigui, bueno, una esbojarradira de les nostres. I aquí estic, porto un any fent el Sardanet, o sigui que un plaer molt gran, m'ho passo molt bé. Soc molt fan i sempre parlo d'ell, però per mi el Marc Timón és un compositor brutal i m'han composat també una sardana que es diu Il·lusions musicodansades perquè la ballés amb dansa contemporània, però això, Ferran Carballido i Marc Timón per mi són uns cracs i totes les sardanes que fan són molt especials, però que ara hi ha compositors que han estudiat arranjaments i música per cobla que estan molt bé i són molt interessants. La sardana esportiva és quan tu t'ajuntes amb una colla, amb un grup de gent, i ja no balles com a tal de mira, doncs estic en una plaça i de cop fan sardanes i m'hi poso, no? Perquè llavors ja no hi ha una dedicació, tu vas allà i t'hi poses a ballar, que és el que dic, que és 100% és igualitat. O sigui, no és que sigui més important una sardana esportiva com a tal d'una sardana de plec que s'està ballant en una plaça, però hi ha un assaig previ en una sardana esportiva, hi ha el temps de dedicació a aquella colla, amb el temps d'anar vestit, d'assajar, i aquí es basa en els campionats, que és la sardana esportiva, que tu competeixes amb altres colles i es van formant diferents nivells de categoria A, categoria B, i acaba sent el primer, que per ser el primer ja és top 1, però el que es vol donar també importància és que la sardana és un esport a la qual, jo als nens els explico molt que es pot lesionar, o sigui que s'ha d'escalfar abans perquè fa servir molt els bessons, els peus, els braços, que sempre s'ha dit, quins bessons que tens de sardanista, no? Doncs perquè, jolín, realment els treballes, saps? O sigui, i això, que és un esport que sempre s'ha remarcat com, sí, saps? Aviam, he de dir que a la sardana esportiva hi ha fliperies de la gent que mou i que va des dels abalabins, que són molt petits, fins als veterans. Però quan tu vas a una plaça, el punt mig d'edat és força elevat i cada cop és més petit. De fet, aquí es pot veure, si vas a la ballada hi ha molt poca gent i els pocs que són grans o potser venen allà i escolten perquè hi ha, jolín, que hi ha mal de braços i de peus. Llavors, l'estat anímic global sardanista, una mitjana una mica alta, però llavors si vas a una sardana esportiva com a tal, doncs veus que hi ha molt més futur. Però he de dir que jo això sempre ho remarco molt, que la sardana no només està amb la sardana esportiva, sinó que,
jolín, que es pot anar a una plec i pots tenir 15 anys i anar a una plec. Que això falta, que la gent és només no, jo només vaig als concursos perquè és on molo, no? Però però és que la base de la sardana està en això, que és el que es feia antigament i és com es va començar. Sí, hem de dir que ens ha costat, perquè som 6 actors i és una obra d'hora 45, però es treballen molts temes i són molt interessants. I crec que va sortir molt bé que la vam fer fa 2 setmanetes i ara la tornem a fer i anem fent bolos, també anirem fent bolos. És un plaer sempre treballar, o sigui, a part, sempre fer coses al poble, amb la gent del poble és tot molt maco i ha sigut un procés bonic. Faig un personatge d'una noia més gran que jo, però m'ho passo molt bé i al cap i a la fi sempre em donen personatges una mica esbojarrats i alegres i una mica així com... però que està molt bé, m'ho passo molt bé i ha sigut un plaer treballar amb tots ells. Uah, és que no ho sé. O sigui, a mi la sardana m'ho porta tot, però lo feliça que soc dalt d'un escenari actuant, uah, llavors... És molt difícil triar. Vull actuar i ballar, o sigui, a mi fer una cosa m'agrada. El problema és que has de lluitar perquè tothom és molt bo i tothom... Però bueno, crec que al cap i a la fi no es tracta de ser el millor, es tracta de fer cadascú el que se li doni més o menys bé i jo crec que tinc aquest mix que està bé. Així que no sé si hagués de triar, és molt complicat, perquè ja et dic, la interpretació m'agrada molt, molt, molt. Però la sardana és que és la meva vida. Llavors no vull deixar mai de ballar ni d'actuar, si puc. Com t'ho explico, faré un programa de Ràdio Caldes, o sigui, treballaré com a Ràdio Caldes i a Catalunya Ràdio. Farà mitja hora de programa i hi haurà la història de la sardana de Caldes perquè teníem una cobla, tenim un passat i crec que era important recordar, per això vaig recórrer a no fer-ho sola, fer-ho aquí a Caldes tenim l'agrupació i tinc unes companyes meravelloses que m'ajudaran. Llavors tinc la meva secció que no vull fer, o sigui, no vull que sigui una similitud al sardanet, però sí que una secció d'humor petita també anirà bé, perquè no sigui tan pesat de taston, més posar sardanes, i tinc la sort de comptar amb compositors que si puc els faré alguna entrevisteta, perquè així també la gent conegui els compositors actuals que ara mateix es dediquen a crear sardanes. I d'aquí sortirà aquest programa que encara no tenen perquè ens l'estem meditant molt. Però això s'estrenarà al gener i serà un plaer que, si ho podeu escoltar, crec que serà una perleta per descobrir de la sardana. I així també s'informarà que potser la gent no és conscient, però es fan forces coses de sardanes a Caldes, es fan ballades, audicions, i hi ha una plec, que abans era el plec conjunt Caldes-Palau, però ara el fem per separat, per temes de logística, i és més fàcil, tothom fa el seu. I així que tothom estarà com més informat de, vale, aquest dia hi ha ballades de sardanes a la Font del Lleó, doncs. Sí, jo vaig tenir una etapa, o sigui, la meva etapa d'adolescent, en plan 13-14 anys, que anaves a l'Insti i tu deies, no, és que no puc, no? Tinc assaig, tinc sardanes, i era com, què dius, Anna, en plan, què fas ballant sardanes, saps? No ho sé. Llavors era com, uau, em vaig com automeditar. El que faig és tan raro i després ara mateix ho penso, uau, Anna, què deies, no? Però en aquella època que dius, ho deixo, no ho deixo, dic, com vas poder dubtar del que tant t'agrada només per la simple visió d'un externs, o sigui, persones d'aquest planeta que no coneixen realment gens la sardana com a tal i només tenen la visió que dic que és el problema que passa, que tenen la visió de i així, saps? I no és això. Jo crec que el que s'ha de dir és, primer conèixer-ho, m'ho expliques què sents i després em dius que la sardana és avorrida, però amb un coneixement, perquè no hi és. I llavors crec que s'ha de conèixer per dir-ho i poca gent que ho coneix ho diria. Que t'agafes i de cop notes aquella potència que t'estàs agafant amb els braços amb l'altra persona durant 10 minuts d'una sardana de 10 tirades, allò és molt fort, al cap i a la fi, encara que sigui una tonteria, es crea un vincle de ballar, i més si fas els aires de diferents tirades, doncs és molt brutal
de que estàs 10 minuts agafats 100% amb una altra persona que potser no coneixes de res, però potser després seràs amic d'aquella persona perquè, uau, diràs, uau, que bé que ha ballat al teu costat, no? Sí, es crea una unió molt heavy, ja dic, i més, sí, si estàs en una colla i aquelles persones passes cada setmana 6 hores d'assaig, uau, és un vincle molt fort. Sí. Jo crec que només han de tancar els ulls, escoltar la música i després posar-se a ballar. I crec que sentiran el que jo sento. I si no, ho hauran intentat. Però jo crec que han d'estar allà i ho han de viure i han de ballar amb els peus i notar la compenetració de les persones amb les que estàs ballant i la unió que es crea més la força de la música que té la música de cobla com a tal. I amb una bona sardana, unes bones persones que t'acompanyin, que això és ja el més tu sentir ballar i a la tirada de l'amunt dels llargs i saltes, ets una persona lliure. I allò t'emportes per sempre al cor. Et prometo que la sardana és una cosa que és irrepetible. Amb això ho dic tot.